La parròquia Sagrat Cor de Jesús de Sant Guim de Freixenet tenim el goig i també tenim la responsabilitat d'encapçalar el projecte de construir un edifici on hi haurà habitatges petits de lloguer amb un preu reduït, destinats sobretot per als usuaris, els futurs usuaris que ho necessitin del centre de dia, encara en construcció, però també per joves que busquen la seva primera vivenda, també persones amb dificultats socials o amb risc d'exclusió. Per fer tot això necessitem constituir una fundació. Trobareu tota la informació en un blog que és www.fundaciosagratcor.blogspot.com de Gmail. Mireu-lo amb simpatia, opineu, ajudeu-nos. És una crida a tothom, però especialment als joves de Sant Guim, que tenim més accés a internet, i a totes les persones que voleu construir un món més fratern, on aquells que han tingut menys oportunitats puguin tenir ara uns mitjans per fer la seva vida més agradable i més fàcil.